Estava buscant el boli i no... No, tranquil, si mira, aquí. Jo vaig repassant. 2.000 signatures, sabem que no és un gran nombre de signatures, però recollides en aquest poc temps, per nosaltres és significatiu. A més, ens ha servit per informar la ciutadania, per recollir impressions i la impressió que tenim és que a la gent no li sembla massa bé com s'estan fent les coses i aleshores és això, estem demanant que la reunió sigui a l'octubre per això, perquè pensem que urgeix. A més, a l'agost es van fer declaracions dient que a partir del gener es rebaixaria el preu, això no està escrit enlloc i a part em sembla que va ser un anunci que es va fer més aviat de cara a acontentar l'opinió pública, però que realment no solventa el problema.